Hola, veus, el jutjat d'instrucció número 2 de Lleida ha tombat les mesures restrictives de la Generalitat a 8 municipis de la Noguera i a 5 del Segrià, després que aquest divendres l'executiu decidís estendre l'enduriment del confinament en ambdues comarques de forma íntegra. Pel que fa a la Noguera, el magistrat considera que no hi ha prou casos de Covid-19 que justifiquin les restriccions a 8 municipis que reben servei dels equips d'atenció primària d'Ardesa de Segre i Pons. Són aquests dos municipis i també Cabanabona, Walter, Oliana, Sanaüja, Vilanova de l'Aguda i Vilanova de Meià. En el cas del Segrià, dels 38 municipis que el formen, el jutge no ratifica les restriccions a 5: Massalcoreig, Gimenells, Sarroca de Lleida, Artesa de Lleida i Benavent de Segrià. En canvi, per a la resta de municipis, el magistrat considera que les mesures són necessàries perquè les adoptades fins ara no han pogut controlar la pandèmia i reduir el risc de contagis. Les mesures inclouen la prohibició de les reunions de més de 10 persones, tant en espais públics com privats, tret de les que convisquin en el mateix domicili habitualment. També es prohibeixen les activitats culturals, recreatives, esportives i d'oci nocturn, on s'inclouen piscines, gimnasos, teatres i discoteques, entre d'altres. I també estan prohibides les consumicions a les barres dels bars. Es permet els casals i colònies d'estiu, poden obrir bars i restaurants al 50% de l'aforament i amb ampliació de la distància entre taules a les terrasses. Tota mena de botigues i comerços podran continuar funcionant al 50% de l'aforament. Finalment, també poden obrir biblioteques i museus. Es recomana no sortir de casa si no és imprescindible, no desplaçar-se a segones residències i demanar cita prèvia en compres no essencials. Aquestes mesures, que ja han entrat en vigor i es preveu que s'allarguin almenys 15 dies, també s'apliquen a Barcelona ciutat i a 12 municipis de l'àrea metropolitana, on el jutge ha ratificat íntegrament les restriccions. La idea principal és que els ciutadans hem de reduir al màxim la nostra activitat social, ja que actualment les trobades familiars i d'amics són el principal focus de transmissió i existeix la transmissió comunitària. Siguem responsables i respectem aquestes mesures per no haver de continuar fent passos enrere i acabar en un confinament total. Recordeu les 3 M: mascareta, metres i mans.